No és el final, això és el començament de la nostra lluita. Estem aquí per donar començament a una campanya de mobilitzacions que redoblarà els nostres esforços, que intensificarà les nostres accions i que ha de portar totes les nostres mesures, totes i cada una, a ser complides per les elites econòmiques d'aquest país. Per això, m'agradaria informar a tothom de les mobilitzacions que tenim previstes. Seguirem fent les nostres accions, seguirem amb l'obra social, iniciem mobilitzacions a tot el país. Aquest dissabte, aquí a Barcelona, a les 5 de la tarda, a Plaça Universitat, farem una manifestació que serà massiva i serà històrica, per la qual reclamarem, exigirem tot allò que se'ns deu i que no estem disposats a tenir ni a fer cap pas enrere. Prou de passes enrere, ara només passes endavant. Exigirem tot el que se'ns deu i ho exigirem ara. Per tant, m'agradaria, doncs això, convocar-vos a tots el dissabte a les 5 a Plaça Universitat i animar-vos a continuar la lluita al carrer, que és d'on obtenim la nostra legitimitat i on hem aconseguit totes les nostres victòries. Si se puede, si se puede, si se puede!